sentit força energia i ens ho sabem muntar bé, sobretot els que vau estar a la nit d'ahir, per lo que sento. Espero que aquesta nit també tinguem capacitat de fer-ho. Però en sèrio vol dir que ens hem de ja posar propostes d'un nivell més superior. Ja no podem anar de tan bones persones. Hem de començar a ensenyar les d'ells. Llavors, realment n'hem d'aprendre. Això no... I en tot cas hem de tenir molt clar quins són els interlocutors. Jo proposo que per la propera assemblea vingui algú d'aquests senyors que diu que manen i que vinguin aquí. L'assemblea ja no es creu res del que els nostres representants li diuen. No del que dieu vosaltres, sinó el que ells diuen. Per tant, jo faig la proposta, a veure si la gent hi està d'acord, que a la propera assemblea ha d'haver-hi algú de l'ICS aquí. Si no ve ningú de l'ICS aquí, haurem de prendre determinacions més fermes. A l'última reunió us vaig dir que la plataforma en defensa dels serveis públics estem preparant una acció del model que aquí ha sortit fa un moment, que ara al mes de febrer. El que passa que quan ens plantegem fer alguna acció contundent l'hem de preparar bé. I no podem ser 4, hem de ser uns quants. Per tant, ho estem treballant. I va en sintonia el que un company d'aquí ha deixat anar fa una estona. Però jo proposo, per anar-nos legitimant més amb la nostra reivindicació, és exigir que a la propera assemblea nostra vingui un representant de l'ICS. I si no ve, haurem de decidir. Quasi bé seria el poc marge que ja tenim, perquè el que no podem demanar a les companyes i companys que van a les reunions oficials els hi prenguin més el pèl. I quan els hi prenen amb elles, ens el prenen a nosaltres. En tot cas, l'assemblea haurà de decidir. Hem viscut un llarg viatge i encara ens queda coratge per avançar. Hem rigut, també hem plorat. Hem parlat, també hem callat. Hem lluitat i hem fracassat, però encara ens queda combat. Un altre dia ha començat.